tots, a tots i a totes, a tots els forts i els digues i les digues i els músics i a tots els acompanyants a l'hora de la música, familiars, a tot el que li agradi la música i li agradi estar aquí aquesta nit, aquesta tarda nit. Però nosaltres som gospel feelings, som un cor de gospel de Molins de Rei i jo estic molt orgullosa de formar part d'aquest cor perquè tenen molta empenta, moltes ganes, molta il·lusió, s'ho curren molt i és un plaer poder treballar amb ells. La direcció d'aquest cor la porta en Pau Sastre, que és el que està tocant el piano. El mèrit és tot seu, perquè el curro ho fan amb ell i jo només vinc a ajudar de tant en tant a dirigir. I avui tenim també l'Antonio Torres a la bateria. Jo soc Anna Miral i desitjo molt i gaudiu molt aquesta tarda nit amb totes les corals i amb les concerts.